Doncs estem molt feliços, molt contents de que el Congo de la Massana pugui rebre, després d'una primera estrena fa 10 anys del Clown Palace, que va ser tot un projecte molt innovador, i penso que és genial per nosaltres tornar a viure 10 anys més tard aquesta evolució d'un projecte inicial tan bonic, i ara és el Circ de les Joguines que s'estrenarà aquí a la Massana. El circ que estarà a l'escenari amb una taula i jo estaré manipulant-lo, com ha dit ell, aire, i alhora també doncs, hi ha com tot un tema de musical. Llavors jo, amb ajuda de la tecnologia i amb la banda sonora, doncs faig que els ninots prenguin vida, cantin, vagin a fer piruetes, i tot això doncs, ho veiem amb dues pantalles grans que tindré darrere, projectat. Llavors podem veure tots els detalls d'un circ tan petit. Mm-hmm. Dani, jo som amics, i per mi és un repte cantar en català. Estic aprenent a poc, visc a Andorra fa 6 anys. Sí, Dani and I have been friends and colleagues for several years now, and he asked me if I would be part of the project, because my background is singing more classical music, operatic style, lyrica, which I haven't done for a while, so that was very cool. And he sent me the Clown Palace from before, and I just loved it. I loved it. So I was super happy to work on the project. It was difficult in Catalan, and Dani and Laris both helped me in the studio a lot with my pronunciation, and so I hope it's as good as it can be, but it's just been so much fun working on these and amazing songs, but with such a good reference to listen to from before, which is super cool. So yeah, it's been so much fun to do it, and I'm really excited to see it all next week. Amb el Dani havíem coincidit, havíem treballat, havíem fet uns pastorets junts, uns pastorets molt xulos. Hollywood style. És veritat que arriben aquestes coses de projectes personals que a mi m'agrada molt, és un projecte molt personal que el porta treballant molt temps, i la meva funció, la meva feina ha sigut ajudar a que aquest text de fa 10 anys s'anés transformant en el guió que tenim ara, el guió que tenim que estrenem la setmana vinent, i ajudant a la dramatúrgia perquè, bueno, tot ser una miqueta més accessible a tots els públics, perquè ell se senti còmodo a l'hora de dir les frases, que tot tingui una sensació molt més fluida del text. Clar, és un personatge molt especial perquè farà tot el que passa en escena, no? Aquest titejaire, aquest personatge. I quan estàs sol en escena necessites que totes les coses que estan al voltant estén molt al teu favor, no? I des del text el que hem intentat, des del text i un poc aquesta direcció de la posada en escena textual, és ajudar a que el personatge neix de dins, neix d'ell, i evolucionar aquest projecte fantàstic. Bueno, esa neteja que necessita revolució per transformar-se en el Circ de les Joguines. En Dani ja havien treballat junts perquè havien estat preparant música per als seus espectacles i música per a identificar l'inici, sobretot, dels seus espectacles, perquè identifiquin el que és Dan Dream, i després també algun espectacle més que havia fet. Aleshores, ell em va venir amb aquest projecte, que era un projecte molt xulo, i va ser un gran repte perquè, clar, en un principi estàvem parlant d'una música que s'havia composat feia 10 anys, amb un espectacle que l'enfoc era completament diferent de lo que volia ara. Sempre Dani, quan em planteja un projecte, sempre em diu, mira, jo vull transmetre això, jo vull que la gent visqui aquesta experiència i que senti aquests sentiments, no? Aleshores, clar, aquesta música estava més inspirada en un espectacle de dansa, la música era molt, molt etèrea, era molt, molt poètic, i aleshores volíem un so més directe, volíem un so molt més, diguem, com una producció pop actual. Llavors, no era només agafar i gravar les cançons amb les veus de Francesca i Dani, sinó que a més vam veure que teníem que canviar el so completament i aleshores agafar totes les pistes, tots els instruments, tot el que estava gravat de fa 10 anys i donar-li una volta i fer-lo molt més actual. Això ha sigut una feina, ha sigut un gran repte, i estic molt content amb el resultat perquè crec que transmet molt bé aquesta potència, aquest impacte que vol Dani per a l'espectacle.
i sobretot que sigui molt directe, que s'entengui molt bé i que està en completa simbiosis amb el que està projectant-se amb les imatges, el que està fent Dani a sobre de l'escenari i la música és una simbiosis perfecta.